l'Ajuntament de l'Orxa des del mes de principis de juliol. Es fan molts actes i moltes coses, encara que les festes patronals són el 21 de juliol, que és quan és la Maria Magdalena, però ja comencem el mes de juliol en la Setmana de la Sang, que quasi tots els actes es organitza a la Unió Musical. Després, la següent setmana són les 24 hores i després hi ha les festes patronals, que són ja més o menys, enguany, són la tercera setmana de juliol. Pues en la Setmana de la Sang, durant quasi tots els dies, hi ha hagut una audició de metalls, hi ha hagut una audició de trompetes, de la lira també va vindre de Muro, i després el dissabte van fer el concert que fan de l'estiu, la Unió Musical, i entren els xiquets de la banda de música, els nous membres de la banda, és el seu primer concert que fan. I el diumenge són els festers i la banda els acompanya a l'església i és una festa pels xiquets que entren, xiquets i majorets, els nous membres de la banda. Pues les 24 hores esportives ja portem molts anys organitzant-les i la veritat és que participa molta gent i comencen divendres, el divendres dia 11 de juliol. A les 8 de la vespre ja comença en el campionat de futbet, que són 24 hores jugant. Després, a banda del futbet, a les 8 i mitja comença la ruta nocturna en bicicleta per la Via Verda i a les 9 hi ha una altra marxa, però està caminant a la serra. Tot això, en el poliesportiu es fa la concentració i d'ahir ja hi sent. Després l'endemà hi ha també petanca, que enguany és un esport que s'incorpora a les 24 hores i també s'incorpora a la competició de tir al plat, encara que es fa en el camp de tir de Catamarruc. I això sí que comença el dissabte de matí, igual que la competició de pesca, que també la concentració la fan en la piscina i també d'allí arrenquen. Després, el dissabte per la vespre, hi ha jocs de taula. En el gimnàs es fa xinxon i escràbil. I després ja a les 9 de la nit del dissabte es fa la gran final de futbet i a continuació es donen els trofeus a quasi totes les categories. No, pues el poble, jo he tornat ara fa un any i continua sent el mateix, hi ha coses que han canviat, però les festes i tot segueix sent el mateix, canvien les dates, però la gent i la gana de passar-se-ho bé sempre estan. El primer que té és el paisatge tant humà com el paisatgístic, és a dir, la terra. Té drets meravellosos, té un riu, té un castell, llocs per a caminar, per a fer cicloturisme, és a dir, un poc de... i història també, té molta història. Encara que sembla mentida, té un passat que es porta ja a la prehistòria, n'hi ha pintures rupestres, hi ha un castell que diuen que des de temps dels musulmans, n'hi ha un poble de Canàcia, a la Barcella, n'hi ha molts indrets que n'hi ha que buscar-los, són meravellosos. Les festes de l'Orxa, l'únic que puc dir és que recull molta gent, la majoria de gent del poble que no viu en el poble durant tot l'any ve, el poble està de com a gom. Doncs el dijous 17 comencen les festes, sempre comencen el dia més pròxim, el 21 de juliol, i enguany comença el dia 17, i comença ja a les 2, en un dinar tradicional, on s'ajunten tots els joves, en la piscina, i allí ja arrenquen. Aquest dia estem tots fresquets i arrenquem amb moltes ganes. A les 7 comença un espectacle infantil que és com un passacarrer, on es convida a tots els xiquets a vindre disfressats i van fent jocs de l'espectacle i assenya costum també de decorar els carrers. Llavors, a la mateixa volta que es fa el passacarrer amb els xiquets, es miren els carrers que ens han decorat
i es donen uns premis per la col·laboració o per conforme estiguen fets. I després d'aquest passacarrer, com és tradicional, la Unió Musical a les 8 fa un passacarrer anunciant el principi de les festes patronals. ¿Vale? I a les 8 i mitja es farà el pregó de festes i a continuació a les 9 i mitja comença el correfocs dels dimonis rafolins de l'Alqueria i bueno, ja ahir comencem ja totes les festes i després ja a les 12 i mitja en la plaça de l'Església hi haurà una disco. El segon dia és en honor a Santa Maria Magdalena i a les 9 i mitja també la Unió Musical comença en un passacarrer i se repleguen les festes i són hi ha actes religiosos, hi ha missa a les 12 i així són les festeres, no, són festeres les dones casades o majors d'una sèrie de carrers. Cada any toca un carrer, cada 10 anys torna a repetir-se aquests carrers. ¿Vale? Aquest any és el carrer Sant Vicenç, el carrer Castell i el barri Carrascal. Les dones que són d'aixòs carrers, si volen, posixen i són les festeres en honor a Santa Maria Magdalena. Després ja per la vespre hi ha provessó i per la nit tenim l'orquestra La Bruja, que actuarà en el poliesportiu. El divendres la Ulleta, que es fa de moros i cristians, que a les 10 o per ahir pues, es fa la Ulleta. I el dissabte pues, és en honor al cor de Jesús, i, igual que el divendres i sent festeres les dones majors, i ara el dissabte són els homes d'un altre carrer. I aquest any toca el carrer Teular. I també pues, es fan actes religiosos, a les 8 del matí fan la Diana de Moros i Cristians i a les 7 de la vespre l'entrada de Moros i Cristians. I després ja per la nit també hi ha una actuació teatral a les 11 i mitja en l'auditori i després ja per acabar l'orquestra Cras actuarà a la 1 en el poliesportiu també. O sigui, la gent, la majoria de gent tota participa, cada un pues, a l'acte que li agrada més, com hi ha molts actes i no pots anar a tots, perquè seria és impossible, doncs cada un, dins les seues possibilitats o els seus gustos, doncs participa en l'acte que més li agrada. I hi ha de tot, el primer dia són els xiquets, el segon dia les dones, el tercer els homes, els altres dos, la quinta festera, que són els joves que fan 20 anys enguany, i ja el dimarts també és el dia del jubilat, entonces n'hi ha pa tots. Hola. Com el diuen? Me diuen Pau. I d'on eres tu? Pau de Martínez. D'on eres? D'on? De Gandia. I què fas així? I què fas en l'or, sabore? Jugant en el futbol. I en qui estàs jugant a futbol? Pues en el tio Sisto. Sí? I ell viu així a l'Orxa? Sí. I a tu t'agrada vindre així a l'Orxa? Sí. Per què? Pues perquè l'Orxa és més xulo. I per què és xulo l'Orxa? Pues perquè anem a la piscina i juguem al futbol tots els dies. Vas a la piscina de l'Orxa tots els dies? Sí. I què fas allà? Pues jugant en l'aula. I tens molts amiguets? Sí. Sí. Són de l'Orxa? Sí. Bé, no? Sí. I molts dies el quedes? Me quedé, però molt, molt, molt. Vens tot l'estiu així? Sí. I després, quan tens de tornar a casa, què? Pues estem jugant en els joguets en casa, en Candida. Però t'agrada tornar-te'n a casa o voldries quedar-te així sempre? Volia quedar-te així sempre. Adiós. Bueno, el deixem jugant a futbol, eh? A veure. El diumenge i el dilluns, la quinta festera, que són els quintos que enguany fan 20 anys, són els que s'encarreguen d'organitzar aquests dos dies. I a les 7 del matí ja comencen una desperta, que van despertant al poble, en coets i conviden a tots a un esmorzar. Després ja es fa també la replega i la missa cantada
aquests dies en honor a la Divina Aurora. I després de les 11 a les 2 n'hi ha una fireta per als xiquets, una fireta aquàtica en l'amfiteatre. Després a les 5 de la vesprà també hi ha una batalla d'aigua, són els templaris contra tots. Allí el que se t'assomes, segur que el banyen. I per la vesprà és l'ofrena de flors. L'ofrena de flors a la Divina, en honor a la Divina Aurora, i ahí pues, participen tots, tant els festers del primer dia, com és el segon, com els quintos, com els xiquets de comunió, com els xiquets en general, com el que tots els que volen. Pugen a donar-li les flors a la Divina Aurora. Després es fa la provessó i després n'hi ha un castell. A les 11 els festers també se'n van a sopar i conviden a tots els que, a les quintes que vulguin anar a sopar, i s'amenitzarà per una xaranga. I després, per últim, ja, l'orquestra serà a la una en el poliesportiu i l'orquestra límite. El dilluns, ja, que és l'últim dia, també és en honor al Cristo de l'Agonia, on també són els protagonistes, els quintos, des del 2014, i també es fan actes religiosos. I després es fa per la provessó, i a la una fan una desfilada que es convida a tot el poble que vulgui participar, que la veritat aquests últims anys està fent-se i té un èxit molt bo, que tot el món va disfressat i va acompanyat d'una batucà, i es munta allà, pues, la gent pues, va fer el fi de festa, ho acabem a Aixina, i la disco mòbil que ens espera el poliesportiu, tots disfressats, i ja hi ho arrematem. Des de molt menudeta la meva dona vingué a este poble i després solia vindre tots els estiusos. I quan es van casar vam vindre així a veure les persones que ja coneixia, i estava en venda esta xicoteta a casa i la vam comprar. I des d'entonces pues, venim així, d'això ja fa 46 anys. Pues que passar el poble que és dir, el poble que és en Xicotet. Són unes festes magnífiques. Jo sóc de Mislata, però m'atrevisc a dir que són més interessants aquestes festes que les de Mislata. I Mislata té vora 50.000 habitants. Ja els té tots, té la tranquil·litat, té la gent que és fabulosa, té l'entorn, totes aquestes muntanyes, les valls, totes aquestes serres estan plenes de manantials, i és estupendo. Estem tot l'any pues, intentant que les coses funcionin bé, i jo la meva regidoria de festes la compartisc amb Verónica Bataller, i volia agrair-ho a ella. I també les 24 hores, José, és un xic que no és regidor, però ens ajuda també tots els anys a que ell i la seva dona, que les coses posisquen el millor possible. Pues jo des d'ací, des de l'Ajuntament, convido a tots els que vulguin conèixer el poble i a disfrutar de les festes, pues, que vinguin i que ho coneixin, que no s'arrepentiran.